El B-Max és un cotxe de la gama xicoteta mitjana, en el qual té els millors consums del mercat. Ha sigut catalogat en 5 estrelles Eurocap. No té el pilar entre les dues portes laterals, és a dir, és el primer vehicle que no gasta pilar per a que es puguin tancar les portes. Disposa de l'últim en equipament, el ForActive 5, que sincronitza el mòbil, el Bluetooth, en la música. Els missatges que puguis rebre en el mòbil te'ls llegeix en el cotxe sense tu tindre que treure't el mòbil de la butxaca o del bolso. Disposa també de càmera de visió trasera. Quan accionem el canvi de marxa darrere, estem veient el que tenim. Té una càmera que en tot moment estàs veient el que n'hi ha, tant si és un obstacle com el que siga. Després disposa també de sostre panoràmic, que és una opció que tenim. Disposa de 1,5 metres d'ample quan obris la porta, és a dir, no n'hi ha cap cotxe en el mercat que disposa d'aquestes mides per a poder entrar o eixir. Va molt bé per a persones amb discapacitat o simplement per comoditat. És un cotxe que pots entrar i eixir pràcticament sense tropeçar en cap lloc. Disposa de l'Active City Stop, és a dir, que si tu, per lo que siga, el cotxe davant ha frenat i tu no ho has vist, el cotxe frena per tu. És a dir, és una mida que tenia el Focus en exclusivitat i ara també el disposa el B-Max. El pilar entre les portes no està, però les dues portes, tant la trasera com la de davant, se solapen entre elles i reforcen, és a dir, fan el que seria el pilar en si que sempre ha anat en la carrosseria del vehicle. El B-Max està matriculat i posat en carretera en 12.900 euros. És un vehicle que ja disposem d'ell per al públic i es pot entregar immediatament. El B-Max és l'última adquisició de Ford que disposem a Cinquera al Color i vos animem a que vingueu i el proveu.